Amunt és un llibre que comparteix la cronologia, la història convencional d'un club com el València, en la reflexió personal i en la vivència que ho ha tingut al voltant del València Club de Futbol. Tot això fa que siga un llibre en el que, a banda de l'esport, a banda del futbol, n'hi ha una implicació, una relació de tot el que ha sigut el valencianisme en l'entorn de la seva societat, a nivell cultural, a nivell polític, econòmic, a nivell d'implicació de tots els estaments i també un poquet al voltant de la història íntima de les persones, perquè el valencianisme per a molts ha sigut una qüestió de tipus familiar, de tipus emocional, que apareix també en aquest llibre, el primer que s'ha escrit al voltant de la història del València en valencià.